Alberto Contador entrenava ahir al Palma Arena pensant que avui la Federació Espanyola de Ciclisme faria pública la decisió sobre el seu cas de presumpte dopatge. El ciclista del Saxobank es mostrava caut i serà. Bueno, pues estoy bien, estoy motivado, estoy concentrado en mi trabajo. Yo creo que ahora mismo es lo más importante, ¿no? Es abstraerse un poco de todo lo que te rodea, ¿no? Y centrarte en trabajar, que es lo que te va a dar frutos en el futuro. El corredor, però, va rebre la notificació de la sanció ahir capvespre mateix a Mallorca. La Federació Espanyola considera que el de Pinto es va dopar al Tour i el castiga amb un any de suspensió. Contador té ara 10 dies per recórrer aquesta decisió, encara que és molt difícil que hagi marxa enrere. De moment, Contador guarda silenci a l'hotel de concentració del Saxobank, a Puigpunyent. El ciclista espanyol va assegurar el seu dia que meditaria l'opció de penjar la bicicleta en cas d'haver-hi sanció. El seu futur per tot plegat és una gran incògnita.